té les portes obertes pels organistes i sobretot amb el record del Josep Joubert, que tot aquest programa s'ha dedicat a ell i cada una de les peces que està pensant per com ho sentia ell i fins i tot com ho veig tocar. No sé, l'he tingut molt present tota l'estona mentre tocava perquè és una inspiració que sempre ens acompanyarà. Moltes gràcies i fins la propera.